motivo de la organización de este concierto? Bueno, Dinamo siempre quiere dar un espacio a los jóvenes para que puedan pues hacer pues aquello que les gusta, en este caso música, y creíamos que era importante que tuvieran un espacio en Palma para poder tocar. Son 8 grupos de Palma, de grupos jóvenes de Palma, que lo que quieren es tocar en San Sebastián. The Prussian, Just Sisti, Warmageddon, Just FM, Salto al Vacío, Pitotes, Calle N y Necroalligators. Molt de grups joves dins de ciutat i reclamen espais per mostrar el seu art en el públic. I muntar un escenari en un espai com aquest, pues, l'objectiu és que puguin mostrar el que fan. Són moltes d'hores, molts que assagen i bueno, i el premi de poder tocar a Sant Sebastià és el millor pues, el reconeixement que els hi podem donar a nosaltres. Gràcies també a Dinamo per organitzar esto. Cristina, posa'm un poc al dia. Conta'm un poc la història de Dinamo. Quan va començar? Quan te t'enduis? Quan te t'endus tu? Vale. Bé, Dinamo surt a l'abril del 2007. L'objectiu una mica de donar suport al grup de joves per dur a terme les seves activitats, donar una mica de dinamització als barris de Palma, que no se feia res per joves, i aquest una mica era l'objectiu del servei. Dinamitzar els joves dins les seves barriades. A més, es varen crear conjuntament de les activitats comunitàries altres tipus d'activitats més socioculturals, com aquesta que tenim aquesta nit, de la Palma Colada, Serra de Pinyada, Operació Dinamita, un poquet... altres activitats per donar una mica més oferta, més àmplia. Bé, Dinamo dia 30 d'aquest mes tancarà per un període de temps, que no, encara no se sap fins quan. S'està reestructurant el projecte, tornarà a sortir, però sortirem. No sabem quan, però tornarem a sortir amb nous objectius i nous projectes. Mira, Dinamo ha acabat el seu contracte, és un contracte de serveis, i ara haurem d'aturar temporalment per treure-ho al concurs amb un pressupost més reduït. I sortirà. L'any que ve tornarem a tenir el servei Dinamo. I a la regidoria, bueno, li sap molt de greu haver d'aturar aquest servei que funciona de meravella en els barris, tenen les entitats, joves, grups informals de joves motivats, fan feina als instituts, fan molta feina, els serveis que queden, els casals, agència del voluntariat, el Palma Jove, faran l'esforç perquè l'impacte sigui el menys greu possible, fins que puguem tornar-lo a posar en marxa amb un pressupost un poc més reduït. Aquesta aturada pot afectar la rodadura que ja tenia el projecte de Dinamo? A veure, esperem que no. Si l'aturada és petita, segurament no afectarà. Si l'aturada és molt grossa, a lo millor sí. El que sí que és veure que molta gent coneix Dinamo i jo crec que encara que tardi 6 mesos en sortir una altra vegada, els joves se'n recordaran de Dinamo i tornaran una altra vegada a engrescar-se. Aguantaran. És veure que s'han queixat bastant en el servei mateix, però bé, ara mateix hi ha altres alternatives com el casal de joves, que totes les activitats es redireccionaran a aquest centre de serveis. Thank you.